bones, em dic Gil Corrius i esteu aquí al Bareco, és el meu restaurant. Fem una cuina molt humil, tinc un restaurant bastant petit, amb una cuina petita, intentem treballar un producte fresc, fàcil, que a la gent li agradi, de proximitat. Intentem no complicar-nos gaire perquè el tema espai ens influeix bastant, però bueno, jo estic content i penso que és un lloc bastant agradable i la gent crec que li agrada venir. Després, bueno, aquí tenim tòfona d'hivern, la tòfona que ens agrada a tots tenir. Una miqueta el que us puc explicar de la tòfona, no sóc un gran expert, però per mi és un potencial de sabor i és un potencial d'aroma fantàstic, vull dir, ens ajuda quasi bé amb tots els plats, vull dir, fins uns pèsols ofegats o fins un stick tartar, uns ous trencats amb patates i tòfona, vull dir, es poden fer moltes coses. Jo aquí, com la treballo més, és amb l'stick tartar, els ous amb tòfona, faig alguna tòfona al caliu també a vegades, amb postres també, algun gelat de tòfona he fet, algun colant de xocolata amb tòfona. Vull dir, al final se'n pot fer una torrada, simplement una torrada amb tòfona laminada per sobre, sal i oli. Vull dir, al final pots fer el que vulguis. Estan molt bones també si les poseu dintre els ous, suposo que ja hauran explicat molta gent també, dintre els ous, tapades uns quants dies. L'ou té molta impuresa i agafa tot aquest aroma. Després es poden posar amb conyac. Tema postres, es poden fer mantegues per després fer algun xocolata, alguna trufa o alguna cosa així. El gelat tira molt, no sé, qualsevol gelat de nata o de vainilla, s'hi pot infusionar tòfona o a vegades deixar-la dintre i queda superbé. Però ja et dic, per fer a casa, el més senzill que podríem fer tots seria unes patates fregides amb uns ous i tòfona ratllada per sobre, saps? Pot fer una papillot també, que també seria fàcil a casa, un peixet, una mica de paper de plata, unes tòfones laminades per sobre i al forn, que això també ens ajuda que tot es quedi impregnat a dintre, això podria ser una altra idea. I en postres jo, per exemple, havia fet un coulant, una recepta normal i corrent, i quan està fet ratllar-hi tòfona per sobre i després quan el barreges et queda un aroma de la tòfona que al final ens tornem a buscar. Jo sempre he cregut que la tòfona, com menys li facis, millor. Vull dir, és un producte que si el guises o que si el barreges gaire o l'espatlles gaire, jo penso que més de guanyar perd. Vull dir, al final la tòfona, com menys li facis, millor. És un producte top. Vull dir, com a olor i com a gust. Al final sempre el fem servir com a ratllar, saps? Com a ratllar per sobre o com ficar-hi alguna cosa dintre l'aliment. O hasti fer un oli de tòfona. Ens ha costat tornar a començar, us animo a que si teniu ganes de venir, suposo que la setmana que ve començaré a fer una degustació de la tòfona. Intentarem fer un menú que estigui guai, que estigui equilibrat i que no se'n vagi de preu, perquè ara és un bon moment per tocar la tòfona que està bastant bé de preu. I a partir d'aquí, ànims a tots i endavant.